La cultura viu un moment complicat. Després de fer-nos companyia durant els mesos de confinament de múltiples formes, a través d'internet, a les xarxes socials, ara porten una colla de dies amb el taló abaixat. Benvinguts a Així és la vida. El protagonista d'avui és el Teatre Cursal de Manresa, un dels elements més simbòlics de la capital del Bages, a tocar del passeig de Pere III, aquest equipament que normalment acull dansa, teatre i cultura, ara està ja des de fa una bona colla de temps amb el taló abaixat. I avui a l'Així és la vida volem conèixer els seus testimonis, la gent que hi treballa i que fa possible que el públic puguem venir i veure els seus espectacles. Benvinguts a Així és la vida al Teatre Cursal de Manresa. Comencem. Entrem al Cursal per conèixer els seus serveis i la seva gent i volem començar parlant del servei educatiu. Cristina, tu estàs al capdavant d'aquest servei. Què és el que oferiu? Quina és la teva feina? Mira, des del servei educatiu d'aquí al Cursal el que fem són projectes per a escoles, amb el que des de nens de 2 anys fins a nens de tercer i quart d'ESO, fins a 16 anys. Llavors, els projectes que oferim són fer algun treball relacionat amb les arts escèniques, ja sigui una cantata, treballar cançons d'òpera, dansa, contemporània, i tot això és un treball que ensenyem als professors perquè facin el treball amb els alumnes, i l'objectiu final és fer una posada en escena a la sala gran del Cursal, ajuntant totes les escoles que hi han participat. Quines escoles en formen part d'aquests projectes? El nostre servei educatiu està obert a tota la comarca del Bages i també a Berguedà, a Noia, i que no només és per les escoles de Manresa. Explica'ns algun d'aquests projectes que abarquen molts cursos diferents. Per exemple, tenim el Canta Xics a les Escoles, que és nou de fa 2 anys, i el Cantània, que són uns projectes similars, que el que es fa és treballar una cantata i això, posar-la en escena a la sala gran, amb músics professionals. Llavors, aquests són els projectes que tenim per educació de primària, de cicle inicial i cicle mitjà i superior, i acostumem a posar un més de 200 nens d'escoles diferents a l'escenari. Són projectes que ara, amb les noves mesures i amb l'arribada de la pandèmia del coronavirus, han hagut de canviar. Ja us van afectar el curs passat. Com ho heu fet per arreglar i adaptar-vos a aquesta situació? Exacte. Tots aquests projectes van una mica... Tot el que no es pot fer ara és el que fèiem amb aquests projectes, ajuntar nens d'escoles diferents en un espai reduït, i això, evidentment, doncs, no es pot fer. L'any passat vam començar tots els processos, per exemple, el que tenim d'ESO, que són... posem un coreògraf que va als instituts a fer les sessions, ja vam començar a fer-ho, però a l'hora de venir aquí al teatre és quan ja estava tot tancat i, per tant, no vam poder fer res, ni els concerts, ni els espectacles, no va poder venir el públic a veure res. L'any passat ens va agafar una mica per sorpresa i, per tant, vam buscar com... alternatives a que els gravessin els alumnes des de la classe si eren, quan es connectaven per videoconferència, perquè també era un moment que els alumnes no anaven a escola, llavors va ser com sortir del pas però gairebé sense fer res. I llavors aquest curs, de moment no hem plantejat encara res en ferm a les escoles, però sí que ja estem començant a treballar en pensar fer algun tipus de taller o algun projecte, però tenint com ja molt en ment pensar alguna cosa que es pugui fer. Evidentment, ja ens oblidem del format habitual, que és fer una actuació tots barrejats a l'escenari i que pugui venir públic, però sí que el que volem és mantenir alguna activitat en totes les escoles. Anem a fer memòria, perquè aquests són projectes que els alumnes treballen durant mesos als seus centres, però el moment més esperat i més especial és quan arriben aquí i poden trepitjar l'escenari de la sala gran. Com el vivia en aquell moment? Realment això és la part més xula també de tot el projecte i l'oportunitat aquesta que dius, no? De pujar en un escenari i sentir-se com una mica artista per un dia. I realment és com molt emocionant tots els projectes, tant des dels petits com els grans. És el dia on hi ha molta emoció a l'escenari, perquè és això, no tothom té l'oportunitat de posar-se davant d'un públic, perquè realment omplíem també les funcions de familiars, evidentment,
però és un dia molt emocionant i important també pel teatre, perquè el servei educatiu no només és permetre aquesta experiència als nens i joves, sinó també ens permet una mica que les famílies coneguin el teatre, entrin. Per tant, hem perdut també això, no? Tota aquesta gent que venia a veure els projectes i que era com nou públic en molts casos, i ara, doncs, com que no poden venir, no fem el projecte final, doncs també estem perdent aquesta oportunitat d'arribar a més públics. El fet de treballar aquests projectes de les escoles fa que, en certa manera, pugueu acostar l'hàbit d'anar al teatre als més petits. En un temps on estan moltes hores davant de pantalla i on es consumeix molta cultura a través de les xarxes i d'internet, creus que és bàsic que es mantinguin projectes com aquest? Jo crec que sí. Sobretot l'important és que s'apropin a les arts escèniques, però d'una manera participativa. Des d'aquí el servei educatiu no programem, per exemple, funcions escolars, que per altra banda ja estan, des de la Diputació ja estan programades, perquè el que volem és que ho visquin en primera persona i que coneguin també, doncs, com funciona un teatre, una producció, quin personal hi ha al teatre, que ho coneguin els tècnics que hi ha a l'escenari, i que està en l'objectiu com molt general, no? És que quan passin per aquí davant el Cursal sigui un edifici amic i que n'hagin viscut una experiència positiva. Nosaltres sempre diem, per exemple, amb la dansa o amb l'òpera que fèiem amb més joves, que és com el públic de més risc de que s'enganxin, potser no aniran a veure una òpera pagant una entrada, però si més no, quan sentin a parlar d'òpera, els que han fet aquell projecte, ho podran relacionar amb alguna cosa positiva i una vivència com que s'ho han passat bé, igual amb la dansa contemporània. No pretenem que l'objectiu sigui que tots aquests joves que han fet el projecte Fem Dansa acabin sent el públic de la dansa de demà, no? Que a vegades amb els objectius quan els escrius queda molt bé posar això, però en realitat que tinguin, que s'apropin a les arts escèniques i que sàpiguen que allò existeix i que potser un dia, normalment també ens agrada amb aquests més grans convidar-los un dia que vinguin de públic. I segur que alguns ens tornaran pel seu propi peu un altre dia. Una mica també això està bé que passi. Suposo que l'objectiu i el desig és poder-los tornar a tenir ben aviat aquí. Doncs sí, d'una manera o una altra, la idea és que aquest any, normalment tots aquests projectes acabaven a l'abril-maig, llavors una mica la idea és que alguna cosa puguem fer. Més pensada com a taller, vull dir, si estan preparant una cantata, que la vinguin a cantar tots junts, deixant les distàncies que haguem de deixar amb els grups bombolla, sense públic, que això és important, ficar-te davant en un escenari davant de públic és molt millor i més emocionant, però sí que volem que vinguin, que trepitgin el Cursal, perquè està bé que trepitgin un teatre i que el vegin. Per tant, alguna cosa farem. I un dels altres serveis dels que tu també et fas càrrec és les taquilles. Un servei que també ha tingut molta feina aquests mesos de pandèmia. Com ho heu gestionat aquell moment de tancar i haver de tornar les entrades i fer-ho saber a la gent que havia comprat espectacles? Doncs realment això ha sigut com una bogeria i és això, no? De les taquilles de cop passes a tenir una feina que mai havies fet, perquè sí que normalment un cop a la temporada, un cop a l'any, algun espectacle l'havíem de suspendre i ja ens semblava, ostres, quina feinada, ara hem d'avisar la gent. Ara ja ha entrat com a la nostra normalitat, no? Haver d'avisar tothom. A més, també ens agrada que tothom estigui informat. Enviem correus, anem a darrere la gent a veure si han llegit el mail, fent trucades. Evidentment, quan la situació va ser que tothom no podia sortir de casa, doncs no hi havia el perill que algú no vingués. Ara que les notícies no són tan clares de si està obert, si no, has d'estar com més en compte i que tothom, que ningú es presenti aquí el dissabte a la nit i trobi el teatre tancat. I, evidentment, a nivell de devolucions, no? Bueno, posar-te a tornar els diners, és una feina, evidentment, però en aquests moments és el que hi ha. I ara que teniu aquesta nova mesura sobre la taula, que durarà, tot sembla, fins al 23 de novembre, el públic s'hi ha acostumat ja? Jo crec que sí. Suposo que tots estem molt pendents del que passa i si tu has de venir, per exemple, aquest proper cap de setmana, segurament que estaràs atent a les notícies, a veure si reps aquell correu, però tot i així nosaltres també hem d'insistir i assegurar-nos que hem arribat a tothom, perquè de vegades, clar, nosaltres amb aquest tema estem com molt ficats, sabem molt clar quin dia es pot obrir, quin dia es pot tancar, però la gent potser no ho té tan clar, llavors hem de
hem d'assegurar-nos que arribem a tothom i que tothom té la informació. I ja per acabar, parlem de la taquilla en format físic, que ens rep aquí a l'entrada del teatre. Quin és el seu paper ara, en aquest moment, en què, evidentment, el teatre no pot oferir espectacles, però que també el públic en general s'ha acostumat a comprar a través d'internet? Les taquilles ara cada cop són més un punt d'informació i, en aquest cas, de devolució. Molts dies hem obert més per tornar diners que per vendre, perquè la venda també ha canviat molt, anem molt a últim moment, la gent s'ho pensa més. I això, les taquilles és molt punt d'informació, sobretot per gent gran. És un servei que encara realment s'utilitza molt per gent que no compra per internet. També, qui no ha comprat per internet, totes les devolucions també s'han de fer físicament aquí al teatre. Llavors, per tant, les taquilles, tot i tenir menys feina a vendre entrades, hi ha hagut més feina amb tot el que són devolucions i informar, fer canvis d'entrades a gent més gran, que realment al començament, gent, per sort tenim gent molt fidel que ve a molts espectacles, potser en una setmana rebien 2, 3, 4 canvis d'espectacles. Vull dir que al públic també els agraïm l'esforç que han hagut de fer per organitzar-se i tenir clar tots els canvis que hem fet, perquè tenim espectacles que els tenim, que els havíem de fer el març passat i que els farem el maig de l'any que ve. Llavors, per això molta gent a vegades et venien a les taquilles, a tot el personal els posàvem les entrades a sobre el mostrador i ajudar-los a posar en ordre tot el que tenien, perquè també és complicat. I després de conèixer el servei educatiu, de conèixer també com funcionen les taquilles, hem vingut fins a un lloc totalment desconegut pel públic que ve aquí, al Teatre Cursal. Pere, estem en un lloc privilegiat, que només coneixeu l'equip tècnic. Sí, bueno, estem en un pont, és el primer pont, que són els ponts que donen l'escenari, i és on es fa anar tota la maquinària de l'escenari. Formes part de l'equip tècnic del Cursal. La part de la vostra feina és la més desconeguda del públic que ve aquí? Sí, bueno, és la feina que no es veu, però que hi és, i que millor que no es vegi, perquè sempre quan es veu és perquè ha fallat alguna cosa, i som els que estem al servei de l'espectacle. Al final, la vostra feina fa, en certa manera, que el públic pugui gaudir dels grans espectacles que venen aquí. Bueno, és una feina en conjunt amb tots els sectors que treballen en un espectacle. O sigui, els actors o músics estan a l'escenari, però sense ells no hi hauria l'espectacle, però sense que abans hi hagi els tècnics muntant, tampoc hi hauria l'espectacle. Doncs és tot un treball en equip. Quanta gent forma part de l'equip del Cursal, aproximadament, de la part tècnica? De la part tècnica som 5 tècnics i llavors tenim empreses externes que ens aporten més personal quan el necessitem segons les necessitats de la programació. Com és el moment en què arriba una proposta d'espectacle aquí al Cursal, que arriba l'hora de la funció i que s'ha de posar damunt de l'escenari? Què és el que heu de fer vosaltres? En general totes són iguals, depèn, la quantitat de gent varia, depèn del tipus d'espectacle, però normalment és al matí es comença arribant a la companyia, a la part tècnica de la companyia, que són camions, furgonetes, el que sigui. Fem el muntatge, es munten els decorats o, si és un concert de música, els equips. A la tarda sol arribar a la companyia, fan les proves, la funció i llavors fem el desmuntatge. Per tant, la vostra feina és la prèvia i la posterior a l'espectacle. Bueno, és prèvia, abans, durant i després, tot el dia. I ara què? Ara veiem el Cursal parat. Quina és la feina dels tècnics a dia d'avui? Ara ja comencem a quedar-nos, diguem, sense feina, perquè fins ara vam aprofitar tot el tema de la pandèmia per fer endreça, reparacions, amb més calma, coses que anàvem fent entremig de funcions. Passa que ara ja portem bastants mesos fent moltes reparacions i moltes endreces i ja ho tenim tot tan a punt que el que ens falta és fer espectacles. Com esteu vivint aquesta situació d'aturada? El vostre sector és una de les parts que s'ha vist afectada també dins de la parada cultural general? Nosaltres particularment, els treballadors, diguem, del Cursal, tenim, diguem, una situació, diguem, privilegiada. O sigui, vam estar a ERTE des del confinament fins a l'agost, però, clar, estem contractats fixes per una empresa, amb la qual cosa hem anat tenint feina. Tota la resta de tècnics que venien eventuals, clar, aquests s'han quedat sense feina perquè venien depenent de la programació. O sigui, no hi ha programació, no hi ha tècnics, càrregues i descàrregues, porters, acomodadors, tota la gent eventual són els que estan patint més la pandèmia. Nosaltres, en el fons, no tenim la feina habitual, però anem tenint feina.
època, podríem dir, de fer endreça, d'anar reparant, tant aquí al Cursal, també Conservatori i a la Plana de l'Om. Quina és la diferència de la vostra feina en tots aquests espais que teniu a Manresa? Diferència... Bueno, clar, el Cursal és un espai molt més modern, el Conservatori és més antic, la feina és la mateixa, l'únic que el que canvia són els mitjans. O sigui, el Cursal està més ben equipat, el Conservatori és més antic, no està tan ben equipat, i la Plana és un espai que és una sala, no és ben bé per espectacles, que també els hi fem. Però bueno, la diferència bàsicament és d'edat i de material. I ja per anar acabant, Pere, creus que la vostra feina és la que el públic menys valora o realment sí? Quan la gent ve al Cursal diu aquí hi ha un equip de tècnics que està treballant a darrere perquè ho puguem veure. Bueno, és el que he dit abans, en el fons és una feina amb equip. Si la gent ho valora l'espectacle bé, pensem que estan valorant tota la feina, no solament la feina del que veuen en directe, que és el que es valora més, però també valoren tota la feina general. O sigui, si l'espectacle ha anat bé, és gràcies a tots. I no podem marxar del Teatre Cursal, d'aquest capítol d'Així és la vida dedicat a aquest espai de la ciutat de Manresa, sense visitar la Sala Gran i sense fer-ho de la mà del Joan Morros, del Galliner. Joan, ser a l'escenari de la Sala Gran del Cursal sempre impressiona, però veure-la tan buida com ara impressiona encara més. Sí, sí, sí. Impressiona quan està ple i has de sortir a presentar o a dir alguna cosa, però ara aquests dies que portem aquesta setmana sense públic també impressiona i emociona i esperançats de que això es pugui acabar el més aviat possible. Joan el Galliner és l'entitat que programa els espectacles aquí al Cursal. Com és la vostra feina? Bé, la nostra feina és bàsicament cada dilluns al vespre trobant-nos. Ara, aquests darrers mesos, des de la pandèmia, de forma virtual, trobant-nos doncs, tota la gent del Galliner per debatre i per fer propostes d'espectacles que hem anat veient al llarg de la setmana o al llarg dels dies. I a partir d'aquí, doncs, aquests espectacles, programar-los a la Sala Gran, a la Sala Petita, al Teatre Conservatori, a la Plana de l'Om. I el debat dels dilluns és una mica aquest, no? Jo he vist un espectacle, jo he vist aquesta obra, jo he vist aquest concert, aquest espectacle de circ, i després anar a l'encabint, anar agafant un Excel i anar posant, mira, doncs, tal dia farem això, el toc de teatre, tal dia farem un espectacle dansa, platea jove i els demés cicles que fem, cicles que fem en col·laboració amb altres persones, no? Hi ha el Club de la Cançó, hi ha el cicle d'arrel, hi ha el Gust de Jazz, l'Auditori de la Plana de l'Home el programem amb el suport, diguem, dels professors del Conservatori de Música i, per tant, comptar amb la col·laboració d'altres persones que ens ajuden a prendre aquestes decisions de quins són dels centenars d'espectacles que es poden veure, quins són els que podem programar. Per tant, Joan, vosaltres n'heu de veure molts a nivell particular per decidir quins venen a Manresa. Sí, la veritat és que sí, de la gent del Galliner hi ha, per exemple, la Lídia, doncs, que en una setmana pot veure 3, 4, 5 espectacles i ens ho anem repartint i anem veient doncs, sobretot a Barcelona, però també anem a Girona o a Tàrrega o a altres llocs on es fan espectacles per després poder-los triar els millors, els que ens semblen més adient i, per tant, és una feina també agraïda, agradable, això, de veure espectacles i imaginar-te'ls a la Sala Gran, a la Sala Petita, i també després quan els hi veus el resultat i veus que la gent generalment doncs, li ha agradat, doncs penses, mira, has contribuït a que uns quants centenars de manresans o de vegencs doncs, puguin veure espectacles que algú s'ha entretingut a anar a veure en un altre lloc. I com és la feina de decidir quins van a la Sala Gran, quins a la Sala Petita, quins al Conservatori o a l'espai de la Plana de l'Om? Sí, clar, un dels criteris és pensar la capacitat de convocatòria que tindran, és a dir, si tu preveus que un espectacle vindran 60, 70, 80, 100 persones, doncs, es fa difícil pensar de programar-lo aquí a la Sala Gran i, per tant, per això tenim la sala petita. No? Si és un espectacle que penses que agradarà a tothom, per dir-ho d'una manera, ens el plantegem com posar dins el que en diem el TOC, no? Que és aquesta programació de 4 o 5 espectacles repartits al llarg de tot un semestre, que fem aquí a la Sala Gran i que fem com a mínim dues funcions, una el dissabte i una el diumenge. Això vol dir
en temps de no pandèmia, que estem parlant de que poden veure 1.600 persones. No? Clar, un espectacle que tu pensis que poden veure 1.600 persones ha de ser un espectacle molt ampli de públics i de l'estil de fer, diguéssim. No? No pot ser una cosa ni massa elitista, perquè de la gent que vindran els 1.600 n'hi haurien que potser no els agradaria. Per exemple, no és el mateix un diumenge a la tarda que ve un tico de públic o un dissabte al vespre. Si és un espectacle també molt gran de format, i però que la millor no té tanta acceptació, diguem, o que pensem que potser no vindrà tanta gent, ens podem plantejar també fer-ho al Conservatori, que amb els temps de no pandèmia eren 400 persones. Ara aquest aforament ha quedat reduït en aquests últims mesos al 50%. Per tant, tenim una sala de 400 persones, tenim un conservatori de 200 i una sala petita de 90 persones. I com és la feina de la gent del Galliner ara, amb aquest temps de pandèmia, que no se sap què es podrà fer? Com us ho feu, els dilluns? Bé, els dilluns parlem, diguem, de les coses que anem suspenent, perquè malauradament segueix sent notícia i ara suspenem això, ara reprogramem això, i anar veient aquestes reprogramacions, no? Espectacles doncs, que es deixen de fer i que té diferents possibilitats. Algunes és ja no fer-los perquè no sigui possible, d'altres és buscar-hi una data. Aquestes dates pot ser que siguin doncs, tirar endavant doncs, no sé, pel mateix mes de novembre o en aquest cas pel mateix mes de desembre, com és el cas de la flauta màgica que es havia de fer diumenge passat i que hem passat a fer el dia 16 de desembre. Altres espectacles que ja els posarem pel gener, com és el cas del Blau Mut o el Canca, que són espectacles que ja tenen les entrades venudes. Només és esperar a que es pugui obrir el teatre per poder fer aquests dos concerts. No? I, per exemple, hi ha l'espectacle que tenim ara encara muntat aquí, dels 5.000 dies del Cursal, que és el Flotados, i que esperem doncs, que tan bon punt com es pugui obrir, doncs puguem fer i, per tant, començar la reprogramació d'aquesta nova etapa o aquest nou període amb aquest Flotados, però creuem els dits. Parlem també de l'equip. Qui forma part del Galliner? Qui hi ha darrere d'aquesta entitat? Bé, al Galliner som sobre el paper una vintena de persones, efectes pràctics, ens reunim cada dilluns, 10, 12, a vegades 15 persones. Hi ha persones que en aquest cas els va bé doncs, per el fet de que ho fem per videotrucada, doncs, perquè no són de Manresa o no estan a Manresa, vaja, com és el cas del David Pintor o del Valentí Oviedo, que estan a Barcelona i cada poden ser-hi, i per tant aquest som això, un grup de persones amb diversitat d'edats, diversitat de tots estils, i que això fa que la programació també sigui variada, diguem, no? Que no siguin les fòbies o les fílies de cadascú, diguéssim, no? Que és el que pot passar potser doncs, si el programador o la programadora és una única persona, que ara cada vegada més també els programadors dels teatres es rodegen d'equips, assessors, per captar l'opinió d'altres persones. No? De vegades expliquem de dir costa molt que una persona pugui entendre, a part d'anar a veure els espectacles, una sola persona, entendre-hi, no? De música clàssica, música moderna, teatre, dansa, circ, sarsuela, és molt difícil. En canvi, el fet de ser un grup ampli, i també tenim altres persones que no són del Galliner, però que d'alguna forma ens assessoren, o en aquest cas que hem dit de la gent d'arrel, o del Club de la Cançó, que directament fan ells les propostes, dic, oita, pel Club de la Cançó volem portar aquests espectacles, no? I per tant, és una programació molt pensada, molt debatuda, i això fa doncs, que sigui normalment doncs, ben acceptada. No? Des de l'any 2007 l'equip del Galliner treballeu amb Manresana d'equipaments escènics per fer que al final puguem venir aquí i veure aquests espectacles. Sí, això és una feina que vam començar a fer bastant més abans, de fet ara estem a punt de celebrar els 25 anys, en què vam estar fent la programació del Teatre Conservatori i com bé dius, a partir del 2007, amb la inauguració del Cursal, fem aquesta feina de programar no només el Conservatori, on seguim fent platea jove, sinó que programem també aquí el Teatre Cursal. Clar, són moltes més funcions, molt més espectacles, és una diferència brutal la que hi havia entre el que fèiem el Conservatori, que solia ser espectacle cada 15 dies, amb ara que és no cada 15 dies, sinó cada setmana, cada divendres, cada dissabte, cada diumenge, alguns dijous i alguns dimecres que fem les òperes i que fem també les sessions per a la gent gran.
25 anys del Galliner, el 2020 serà un any que passarà a la història també per vosaltres, perquè compliu aquesta edat especial. I a més em sabut ara també fa poc que el 2021 esperem que també pugui ser un bon any perquè sereu els administradors de la Festa de la Llum a Manresa. Com heu rebut aquesta notícia? Bé, la veritat és que ens va fer molta il·lusió quan ens van proposar si volíem ser els administradors. Érem conscients que serà un any complicat, difícil, o diguem especial, diguéssim diferent, i per tant doncs, ens hem posat a treballar pensant en coses que es puguin, que gairebé segur que es puguin fer, és a dir, no ens plantegem fer grans actes que puguin reunir a milers de persones, que potser ho haguessin fet, no ho sé, no ho sabrem, sinó que estem pensant coses doncs, que siguin molt més, que hi hagi més garanties de que es puguin fer, perquè inevitablement, per desgràcia, el mes de febrer estarem en una situació més o menys semblant, potser doncs, si hi ha vacuna una mica més optimistes, però també pot ser que estiguem a la tercera onada, no? 25 anys buscant espectacles, gaudint de la cultura. Joan, ja per acabar, què busca el públic que ve a Manresa? Què és el que triomfe? A veure, la gràcia que jo crec que ha tingut el Galliner a l'hora de programar és que ha pensat molt en tot tipus de públics, no? És a dir, pensar que tots els manresans i tots els vegencs, estem parlant de 150.000 persones, poguessin trobar aquí al Cursal o al Conservatori l'espectacle que els agradaria veure. Llavors hi ha espectacles que ja se sap o que ja sabem que tenen molt més audiència, com és quan fem un gran musical, doncs com vam fer Mamma Mia o No me puedo levantar, que evidentment d'això se'n fan 7 funcions i per tant estem parlant de 4-5.000 persones que venen a veure un espectacle, o el Mago Pop, no? Que l'hem dut moltes vegades i que per tant doncs, en un cap de setmana el vam portar 4 vegades, vol dir 3.000 persones. No? Evidentment aquests espectacles són els que tenen més audiència, però també doncs, a la gent li agraden espectacles de circ, li agraden espectacles de dansa i per tant molt variat, i a nivell de música, per suposat, esclar, no té res a veure el Canca amb els Blaumut, amb els Amics de les Arts o amb els Manel, i per tant anar portant espectacles, grups que comencen, grups que es comencen a consolidar i grups com ara el que portarem, creuem els dits, el Pau Riba amb l'espectacle Dioptria, un disc considerat el millor disc de Catalunya de fa 50 anys i que ara segueix estant aquí i que esperem que el dia 27 de novembre pugui venir. I així és la vida. Així és la vida i només ens quedarà dir llarga vida al Cursal i a la Cultura Manresa. I tant que sí, llarga vida i donar les gràcies a tota la gent que tot això ho fa possible, que no només és la gent del Galliner, és tota la gent del Cursal i el públic i els espectadors que són fonamentals. Sense ells fer teatre aquí en aquesta sala, sense ningú, deu ser bastant depriment. En el programa d'avui hem conegut el testimoni de 3 persones que fan possible que el públic pugui venir aquí al Teatre Cursal de Manresa i gaudir de la cultura. Hem volgut saber com està la cultura també a Manresa en un moment tan complicat, on porten ja dies amb les portes tancades. Hem visitat el Teatre Cursal, que ara ha hagut de baixar el taló, esperant que ben aviat aquest pati pugui estar ple de persones, mantenint la distància, però podent tornar a gaudir de la cultura aquí al centre de Manresa. Gràcies per acompanyar-nos en un nou programa d'Així és la vida.